volem que l'Ajuntament de Barcelona sigui exemplar a l'hora d'exigir-la a les empreses amb les que pugui contractar condicions laborals dignes, condicions ambientals dignes, eh, condicions socials dignes en general, i per això és molt important tenir aquest tipus de discussió. I d'una altra banda, també som conscients que quan parlem de contractació pública també parlem de fenòmens com l'externalització, que avui representen la precarització per moltíssims treballadors i treballadores de l'Ajuntament, tenim gairebé una mena d'Ajuntament a l'ombra, en realitat en condicions de precarietat, i el que hem d'estudiar són quines són les vies doncs, per això, per protegir els serveis públics de la ciutat i per protegir alhora els treballadors i les treballadores.